Anteriorment, a Pep... Josep Alcove. Jo som la Clara. Ma, però i que s'adorien bé. Clarita. Sí? La xatxa de música. No te'n recordes? Què te passa? Escolta'm, aquella lota de la farmàcia... És que l'he vist en el centre de dia. Fa feina allà. Què dius de la nova cuidadora? Tenim nova cuidadora. Ah, que per tenir sexe no va fer estar enamorat. Em sap greu, però hem de deixar el tema sexe. Ja estàs una altra vegada aquí ficant merda. Un pare Antoni no feia res dolent. Tu calla! Escolta, Jaume... Mira, no te tornis acostant en Daniel. Això és una clarini bona, i no saps què compres tu, que no tenen gut de res. Un pare, aturat, hem de partir. Però si encara me falta anar... Un pat de vols aturat, una puta ballada, aturat! Què ha passat? És que és frustrant haver de ser jo qui li faci de pare a ell. Nadie está preparado para ser padre de su padre. Te volia dir que estiguis tranquil·la, que tu ho fas molt bé. Estàs segur que no m'has vist abans? Te presenta la nova cuidadora, la Marta. Aquesta lota se va aprofitar de la malaltia de mon pare i li va robar. Aquestes penes se solen posar per crear empatia entre els delinqüents i les seves víctimes. Sí, perquè me l'has de rematar. Hi ha gent molt dolenta pel món. I tu no saps qui el veurà en aquest vídeo. No, però si sé que ho ha vist molta de gent. És que per pagui encara n'està orgullosa. Clar que n'estic orgullosa. De fet, en Dani mos tornarà a gravar. No sé com les hauríem de convèncer que en els fons estan fent el ridícul. Tinc una idea. Aprofitaré el sopar a la fresca de la setmana que ve per fer un discurs a favor de la llibertat sexual. Però no vols que això empitjorarà les coses? Mireu això. Estic mirant el vídeo aquest que has fet amb en Pasqual i és divertidíssim. I no sé, me pareix que és una de les coses més guapes que has fet per la nina. Ara m'agradaria que fossis aquí per fer-te una abraçada ben forta. Quin dia som? Dijous. No. Dijous tenia centre de dia, no? Ja ho sé. Mira que no m'agrada que hi vagi així, Anna Marta. Qui? La Marta, la que mos va robar. Qui mos va robar? És igual, tanmateix, de moment no he trobat un altre centre. Jo vull anar on sempre, i no vull fer tard. Me vols deixar preparar el meu berenar? És un moment. No, alerta, no vull que t'atallis. No, deixa anar la sobrassada. No, t'hi posarem formatge, t'he fet pa amb oli. Vols fer favor de no tractar-me com un baldat? No és això, mon pare, no és això. Men, Pep, jo vull fer les meves coses, ho necessito. M'ho ha dit el metge. D'acord, vinga, aquí tens el berenar, posa-t'hi oli. Gràcies. Vaig a dutxar, m'estenqui berenes i després t'acompanyaré, eh? On? En el centre de dia. Ah, sí, el dijous, tot el centre de dia. Avui és dijous. Això. És bo. Sí, però m'agrada més el que prepar jo. Has de tenir paciència amb en Pep. Tu ho deies, si fos en Pep, me tindria confinat a dins el quarto de bany. I va fer-li sabre, però amb bones. Ho intentaré. Josep, hem de xerrar. De què? D'Anna Clara. De qui? Ja ho saps ben bé, de qui? Però on vas? Si encara no has acabat. No ho tinc posant, m'haig de rentar les dents. Directora més sexy de Mallorca, que vas fer un còctel. Sí, a fer feina, vaig, a l'escola. No ho acabat, ja? Els al·lots, sí, però nosaltres no.
Avui tenim claustre de professors per tancar les avaluacions, hem de tancar el pressupost per l'any que ve, preparar-se a tornar al setembre... Sí. Però és la meva feina. O sigui que vas estressat en els programes, men, dóna'm un. Programació de les festes del poble. Ei, Maria, programa de festes. Divendres, Toni Alcover llegirà un manifest sobre la diversitat sexual durant el sopar de barriades. Està molt bé, això, eh? Ja, vull que quedi clar que en aquest poble vivim en el segle XXI. Que li quedi clar, en Jaume, voldrà dir. Tant se me nota. Què fas avui migdia, dinant plegats? Impossible. He d'anar a organitzar les taules a les barriades, veure per on passa el manifest, tot va, això. Va, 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 vinga, Tania, que no vull dinar tota sola. Abans dinava amb Helena. Però ara... Crida-la. La veritat és que l'enyor. No m'has sentit, crida-la. No ho sé, Toni, és un poc raro, no? Un moment. Què passa? Han desaparegut. A què? Això per aquí ja havia passat per aquest portal. Què passa? Que t'han llevat els programes? Si se pensa que així m'aturarà, és que encara no me coneix. Joana Maria, he de tornar a començar. Adéu! Ei, ei, però dinant junts o no? No puc. Com has permès això? Mira, som un bal obert a la ciutadania, però m'agradaria que tocassis a la porta abans d'entrar. Què és que permès? La lectura del manifest per la diversitat. Ah, sí. És demà. No me sembla adequat. No sé quin problema hi veus que demà se llegeix que un manifest per la diversitat cultural del poble. Això no va de diversitat cultural, va de diversitat sexual. Diversitat sexual? Permets un acte ni tan sols saps d'acabar. Bé, si ho sé. És que no sé com pots permetre que... aquest personatge sigués cap de la comissió de festes. Bé, tampoc hi ha per tant. Mira, Pasqual, tens una família meravellosa, tens 5 filles. Ets tot un exemple a seguir. Un exemple que m'adú més d'un mal de cap, t'ho puc ben assegurar. Les nostres dones van a Pilates juntes. Tu i jo mos coneixem des de fa molts anys. Sí, i què? Que me pensava que mos preocupaven els mateixos temes. Què són? Els valors de la família tradicional. Oh, Jaume, això sona molt antiquat, de veres. Mira, la lectura d'un manifest per la diversitat sexual fa apologia de tot el contrari. Només per això s'hauria de suspendre. Me sap greu, però aquest manifest demà se llegirà. Quina vergonya. Si fossis un home com toca, això no ho permetries. Perdona? No sé si t'entes. Sí, sí, m'has entès perfectament. T'agrairia que abandonassis el meu despatx. D'acord. Però que sàpigues que no som l'únic en el poble que pensa així. Pep, no has comanat els antihistamínics? No queda ni cetiricina ni oxitomida. Merda, no hi vaig pensar. I de ja no entendran fins dilluns? No, jo tampoc no vaig pensar fer el darrer pagament de la darrera comanda de la cooperativa d'apotecaris. Estaran contents. Bé, fes avui de matí, no t'ho tindran en compte. Això ho entenc cap. Tu és massa truix. Tu no hi penses, a desi ara? En què? En què heretarem la malaltia? Sí. Sí, però amb més la part positiva. I quina és la part positiva? Que per ventura estaré més preparada per fer-hi front. També és optimista, Neus. Ja no som així. Cadascú és com és. No, jo només penso en que no me'n sortiré i tot se me fa una muntanya. Ja. Mira, quan tinguis un d'aquests moments, desfoga't. Pensa que tots dos passant per això mateix. I que mos poden consolar l'una a l'altra. Per tu, però és molt bo de fer. No ho és, eh? Dies feixucs. Però pens que si m'enfons, la meva predina no té on recolzar-se. No discutiu? La mica. És que nosaltres discutim massa. Avui m'ha dit que està fart i el tracta com un baldat. Ja.
Has de canviar xip. No, jo no ho faig aposta. Però ton pare necessita certa autonomia. La Clara me xerra molt d'ella. Ah, sí? Sí. I què diu? Coses, coses de quan eren nens. Està bé. Li agrada passar estones amb ell. Quan els vaig a cercar sempre els ho trobo juntets. Està bé, eh, que hagin fet amistat. No ho trobes? Sí. Està bé. Ei, ei, passa res? No ho sé. Pensava que havia fet crespells amb sa padrina jove. Quan? No ho sé, un racó. Però estàs bé? Crec que fa molt que no la veig. Claro. Va, que encara no n'has fet cap. Si vols, la podem anar a veure un altre dia. Anar aquí? A sa padrina jove. Josep, no crec que la pugui anar a veure. Per què? On viu sa padrina jove? Tenia un forn i anàvem allà amb el tren. Era tota una aventura. Vol dir a Solla? A Solla, sí, era a Solla. I fèiem crespells, i jugàvem, i... Ai, ens ho passàvem tan bé. Sí, sí, clar, jo estic segura que vos ho passàveu beníssim, però... Han de fer crespells, eh? Jo no vull cuinar més, a mi no m'agrada cuinar. I doncs, clar, si no cuines, llavors no podràs menjar. Marta. Doncs, mare... Jo te'n donaré dels meus. Ja veuràs. Hem d'anar a Sóller a veure sa padrina jove. La vull anar a veure. Tu m'hi acompanyaries? T'ho juro. Ei! Ai, Pep, mira que te tengo dicho que no entres así, de sopetón. Perdó, aquí tens qualcú? Por suerte no. Venga, pasa. Has llegado antes, ¿no? Tengo que revisar un par de cosas antes de salir a comer. Sí, per això he vengut abans. ¿Por qué? ¿Qué pasa? No, que no podem anar a dinar. ¿Por? Mon pare, és que no m'agrada que passi tantes hores en el centre amb aquella poca vergonya. Mira, te entiendo perfectamente, no es una situación agradable. Pero es una decisión del juez y no podemos hacer nada. Además, a lo mejor se merece una segunda oportunidad, ¿no? Ventura sí, però m'acosta, acceptarò. Si hagués trobat una alternativa, no dubtaria en qui enviar-lo. No, llevarle a un sitio nuevo podría desestabilizarle, Pep. Se ha acostumbrado a este centro y va contento. Y no solo es una situación beneficiosa para él, lo es también para ti. Es que necesitas liberarte un poco de la carga de que supone su cuidado. No es una carga, es mon pare. Lo sé, lo sé. Pero si asumes tú solo esa responsabilidad, es que explotarás. Venga, deja a tu padre tranquilo, vamos a comer juntos. Casi no nos vemos. Me apetece estar una estoneta tot sols, con mi novio. ¿Con tu novio? Sí, ¿no? M'agrada com sona. Me sap greu, d'hores. No t'he convençut, no? Ell vine a dinar amb nosaltres. Com pensaré? T'ho promet. Va, Dai, deixa el mòbil una estona. Ai, però això és mon pare. És que fa temps que no es fa ni punyetero cas. Bé, ja el deix. Només volia agafar les recompenses dels junts tards.
Jo ja m'he cansat d'aquest joc. Idò, jo no. A més, ara que han acabat les classes, tindré més temps per jugar-hi. No crec que entrenar t'escriuràs, potser ton pare te pot estudiar. Ai, deixeu-me en pau. Què fareu aquest estiu? Nosaltres res. Mon pare i ma mare separats. El padrí que té Alzheimer. Amb aquest panorama no crec que anem de vacacions. I vosaltres? Idò, jo espero que quan torni ma mare anem un parell de dies a la colònia. I tu, Dani? L'any passat vam estar 10 dies a Londres i enguany ma mare volia anar a Lisboa, però no em feien de ganes. M'estimaria més passar tot l'estiu amb vosaltres. Molaria. Demà mos veurem una sopa de barriades, o no? No crec. Mon pare m'ha dit que no hi anirem. Com és? Diu que està en contra de la lectura del manifest d'en Toni. Per què? En Toni mola. I d'ahir no el pot ni veure. Ja. Estic farta, que a nostre només se pot dir el que ell vol sentir. I per culpa seva perdré sopar. Idò, jo si fos tu vendria. Ep, noita, no se pot esquipar de son pare. La teva finestra de l'habitació dona en el carrer, o no? Sí. Idò, quan tothom estigui estret, t'escapes. És ben bo de fer. T'hauràs begut dos tassons de cop? Jo ja tinc una setada, no sé per això. Però que la mas que ha fet en Pep eren saladets. Avui he menjat tota la mas. Sí, en Pep t'ha vengut a cercar en el centre, no te'n recordes? Quin dia som avui? Dijous. I no ha dinat en el centre? No, però ha estat tot un detall per part seva. Sí, haurà estat un detall, però... No en tens res. Ara que jo hi vull anar, a ell no li agrada. T'agrada anar al centre perquè hi ha Anna Clara. Sí. Vol enteneu, no? És especial per tu. Sí, només és una mitja del centre. Però vos duis molt bé, eh? Sí, però... Ai, Josep! Vols evitar dir-me una cosa que per jo no és cap problema? Sí, és que l'única dona de la meva vida ets tu. Ja ho sé, amor meu. Jo t'enyoro. T'enyoro molt. I jo també, que t'enyoro. Però no podem estar plegats, ja ho saps. Et sa vida. Sempre endavant. Sempre endavant. Jo només vull que siguis feliç. I na Clara t'hi fa, Norbera. Sí. Idò, és una bona dona. Xerrem amb tota confiança i sincerament. I no t'has de sentir culpable. T'ho dit de cor. No sé, jo... Quan t'estic amb na Clara... És que no sé per què, però... Me fa riure, me venen ganes de riure, de... Ganes de viure. Ganes de tornar a fer de tot. No ho sé. Idò, li has de dir tot això que sents, Josep? De veres? I tant, estimat. I tant.
Bon dia, Elena. Bon dia. Has demanat terres? No, gràcies. Venia a veure en Pep. Ara l'he vist. És en el magatzem. Pep! Gràcies. Ei, preciosa. Com va? Bien. ¿Qué tienes en los ojos? Crec que comença a tenir la vista cansada. Más bien será presbicia. Bueno, ¿y qué tal por aquí? Molt tranquils. He oído com jo. Que no tengo ningún paciente más. Quan hi ha festa, ningú se posa malalta. Quina festa hi ha? El sopar de barriades. Era avui. Sí. Podríamos ir juntos. És que no puc deixar mon pare tot sol, ja ho saps. I ell no voldrà venir. Bueno, imaginava esa resposta, però por provar. S'ha creu, Elena. Ja. Necesito pasar más tiempo contigo, Pep. Ja. Que veràs farta de jo, eh? El problema es que me agradas massa. Bueno, pues nada, comer palomitas y ver una peli sola en casa. Un planazo. No, ves-hi, no et sopa, divertit. No ho sé. Ja ho veré. Adéu, Neus. Adéu, Elena. Estar bé. No sé com encara estan jo. Faig fatal amb ella. Mira, crec que entens la situació perfectament. Ningú vol estar amb una persona amb qui no pot fer res, Neus. Pep, t'aniria bé sortir un poquet. No només per ella, sinó també per tu. Ja. Mira, si m'ho dius entens, jo puc quedar amb en Josep i amb la meva padrina. I un altre dia ho fas tu per jo. No és cap mala idea, eh? Estaran contents. Sí, supos que sí. Avui feien una sortida. Ah, sí? A la plaça? No, anaven a la Garriga de Son Prim. Però això és molt tan fora. No exageris, Pep. Mon pare ja se va perdre una vegada. Pep, ei, ei. Tanca tu. Pep! Pep! Quin cosa. Quina meravella. El bosc. Tu ja saps que jo som un gran cerçador de bolets. Ah, sí? Doncs me n'hauràs d'ensenyar. Això està fet. Quan vulguis. Fa un dia diví. Josep, ara no vos atureu, per favor. Divino. Sou vos, senyoreta Clara. Oh! Moltes gràcies. És una llàstima que no podem estar una mica més tots sols. Què vols dir? Que t'agradaria una miqueta més d'intimitat. Sí. Puc fer una confidència? Sí, va. M'agrades. I tu a mi també. Serà especial, es respira cert encant celestial, posant peu al carrer,
bon dia em diu, et sol sempre és primer. M'encanta. De sa mà i somrients contemplant set sincronies de sa gent costumista i viu ritual, joc de piruetes primaverals, m'encanta. Ei, però que en el final hi haurà genteta, eh? Sí, s'està animant a les barriades, també. No sé què esperen, Pasqual, de venir, la veritat. Sempre va estressat, aquell. I... llestos. Què fas? Te'n vas? Sí, he de començar a llegir manifest per les barriades. Després la cap aquí. Se'n va a Laura, te'n vas tu, que més tot sola que la una. Tens companyia, si vols. No l'enyoraves tant. No ho sé, Dani, no sé què fer. Aprofita per xerrar amb ella, cunyada. Desitgen sort. Sort. Adéu. Adéu. Vols que anem a seure amb ma mare i en Toni una estona? Uf, quina pereça. A més, mon pare ja deu ser. M'estima més quedar per aquí. Com vulguis. Llàstima que en Dani no hi sigui. Ei. Uf, has vengut? Bé, Dani. Ton pare t'ha deixat venir? No. Idò, ara que ja som tots, pagar un glob. Quin oi, què és això? Vi, li ha pispat a mon pare. Fotis. Laio? Han acabat ses classes. No sigueu cagats. No ho sé, oh. Per un poc no passa res. Dani? Va, passa'n. Hola, Elena. Hola, Ana María. Escolta, que te vull dir que... No, jo... déjame a mí, por favor. Te echo de menos, Ana María, mucho. Sé que salir con Pepe ha abierto una brecha entre nosotras, pero yo te considero mi amiga y te estimo. Per ser una restreta emocional... Has dit talment això que jo pens. Vine aquí. ¿Cómo te encuentras? De què? Ah, bé, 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 bé. Sí, les pastilles aquelles que me digueres m'han anat bastant bé, sí. ¿Y dors bé? Menos maco, sí. No te olvides de los suplementos de calcio. I que no he vingut fins aquí perquè me passis consulta. Però... És veritat. Tienes que provar esto. Què és? Emborracharnos, ¿no? Se supone que es lo que hacen las amigas cuando se van de fiesta. També den raó. D'un glob. Venga. La forteta. Mmm. M'agrada. En fem una altra. Bon vespre! Ei, bon sopar! Sí! Han començat la festa, visca! Com heu pogut llegir en el programa d'enguany de les festes, s'ha inclòs la lectura d'un manifest a favor de la diversitat afectiva, sexual i de gènere que un servidor té son o de pronunciar. És molt important pel nostre poble que pugui ser un lloc lliure de masclisme, discriminació i violència, lliure d'homofòbia, de bifòbia, de transfòbia i tota forma de LGTBI-fòbia. A més, ara tenim l'oportunitat de ser un exemple de convivència pel món i cremar d'una vegada per totes els cantranos corcats que fan que no puguen ser qui som de veres.
dur una vida doble. Reprimir-se, tancar-se, sentir-se malament amb un mateix. Això és un testimoni que podria ser de qualque jove d'aquest poble, qualcú no tan jove, davant aquesta manera de viure a dins l'armari. Persones que censuren la llibertat de poder triar qui vols estimar o com vols estimar. Que no entenen que els cossos poden ser plurals, diversos, no binaris. Que el món no és en blanc i negre. Que mos hem de plantar davant aquells que no mos deixen viure tots els colors i que no mos deixen estimar en llibertat. Perquè què mou el món? L'amor mou el món. Bones festes! T'has atrevit a no creure-me? Vinga, tanca pa ca nostra. Mollom. Què? Que no me tractis com si fos un nen petit. Sé tornar a ca nostra perfectament. Jo no m'aixerris així, eh? Ja m'has fet empagar-hi massa. Daniel! M'encantaria que no fossis mon pare. Tu t'has fixat en serenou que fa quan menges sol. Ai, no, és insuportable. I pensava que era l'única que s'havia dado cuenta. Sí, clar, segur. Sorra no ve que fa. ¿Y qué me dices? Cuando va estornuda la carita de conejo que se le pone. I a més també se li mouen ses orelles. No. Fins a ti. No, les orelles no. Fins a ti, pots dir que faig una xoma? No. Hola. I vosaltres dues, que vos fa tanta gràcia. Millor que no ho sàpigues. Hola, Núria. Tu m'arribava un pot tard, no? La Núria no se volia posar les sabates. Ai, me caixis. I na Laia, l'heu vista? Deu ser per allà, na Laura. Tu estaràs content, no? Molt. Hi ha una gentada i tothom està elevat. Bé, tothom no. Manco tu. Ets un balde incompetent i irresponsable. I mai hauries de haver permès que es deixis... Mira, Jaume, jo ara aquí no som es balde. Som un pare que ha vengut amb les seves filles a passar gust en assopar de la seva barriada. Així que te'n pots anar a porgar fum. Veig que aneu ben empeses aquí. Dani! Saltra. Què fa aquest aquí? No sé. T'has quedat ben ample, no? T'ha agradat el discurs? Quina vergonya. Però tu no vols que pots influir molt negativament en el jovent? Ningú puc s'ha queixat. No, no ho diuen, però ho pensen. Com ho sap que pensa la gent? M'és igual. Jo no pots permetre que els meus fills s'aduguin una idea equivocada d'allò que són les relacions. Ah, els teus fills s'aduran una idea equivocada d'allò que són les relacions si escolten el teu discurs estantís i homòfob. No te m'acostis, Què passa? Sí que te penses que l'homosexualitat se contagia com si fos un virus? I de vés a casa teva a fer quarantena i m'ho faràs un favor totes. Mira, ets! Què? Ets! Basta! Va, Jaume, estem de festa, per favor, tots dos, va. Vinga, prou. Deixa el fer. Què? Vinga, va. Ronda de chupitos. Sí! Ai, vaja dues. Vinga. N'heu begut abastament. També toca jo. No, menja. Mai és abastament. Mo mare. Ei, petita, t'estàs passant bé? Partim. No, però si encara és prest. Mo mare... Què tens? Ai, Laureta. S'acaba la fiesta. Veus de son. Quin dia som avui? Divendres. Oh, va, és a jeure. I la pel·lícula entera no té mare. Tanmateix no la mires. Sí, m'estic més pinta, això. Això que és del centre de dia? Sí, menja. Hi ha anat bé, avui? Què vols dir? Avui ha estat un dia especial. Molt bé. Com els altres. Heu anat a la Garriga, no te'n recordes? Ah, sí? Sí, sí, ha estat bé. No te'n recordes què ha passat a la Garriga? No, què ha passat? Res.
res important. Bé, jo em vaig a dormir. Vens? No, jo espero que arribin a Laura. Bona nit, sí. Anem, mon pare. Momaro. Què? Estic que estigui ara. No ho sé. M'ho pensaré. T'ho trobes millor? Sí. Mira, jo no. Com així has begut, Laura? Ha estat un doi, ja ho sé. De nou tratar vi? Que algú l'havia deixat per allà. No està bé que beguis. L'alcohol no és bo, és perillós i tu ets massa petita. Ja, però si és tan perillós, com és que ho has fet, tu? Tens raó. No em portava a veure tant, però mira... I més, no està pendent de tu. Jo també hauria d'estar castigada, ho veus? Sí. Me perdones? Tu jo? Clar que sí. Avui d'any que amb mon pare. Sí, així hem quedat. Li diràs? Això que ha passat? No. Serà un secret entre nosaltres dues. Però m'has de prometre que no tornaràs a veure mai pus fins... No, no tornaràs a veure mai pus fins mai. Ja està. T'ho prometo. A més, no m'ha agradat gens. Ah, que no? És oiós. Sí. I m'ho trobava fatal. Escarós. Molt bé, millor, millor. Me sap greu per les teves sabates. Que té més, les sabates. Tens una excusa perfecta per comprar-me unes de noves. No, estàvem en vacaciones. Bé. Bona nit, sopa. Bona nit. I la meva besada, bona nit. Bona nit, Laura. Deixa la festa rebentada. Com va? Bé, bé. Home, embargata. No. Tu, Maria, l'embargatíssima. No. Com has begut tant en la nina? Ai, no vull cap embestida. En sabates en la mà, què és això? Que la nina li ha... Espera un poc, que m'arrodes cap, espera. Ai. Vinga, seu. No passa res. Si seu aquí en el sofà. Vinga, seu. És un poc marejada i ja està. Ai. Com, Joana, pot ser. Ai, m'ha fotit la bronca ara, tu també. Mira, necessitava desconnectar un poc. Darrerament tot m'ho surt malament. No n'hi ha per tant. No, ni poc. I tot això d'en Miquel... Ara aquesta merda de la menopausa que m'ha rabiosa... Joan, eh? I ara que vull tornar a estar amb tu, tu estàs amb un altre. Que damunt tot la meva amiga. T'apareixerà que per estar contenta. Escolta, com va bé? De tot això ja encerrarem un altre moment, d'acord? Ara te'n vas aquí a nostre i descanses. A matí t'assemblarà que tens el cap que t'explota, però ho hauràs tot d'una altra manera, segur. Què m'ho ha passat? Joana. Joana, és millor que... Perdona, perdona, perdona. És que no, no sé què estava pensant. Perdona, ja me'n vaig. Ei, me'n duia aquesta? Sí, sí, sí. Moltes gràcies a tots. Sou els millors. Bona nit. Bona nit. Thank you.